Benvinguts aquí a la plaça de la Vila, on està a punt d'iniciar-se la Diada Castellera de Sant Fèlix. El Fèlix que té Sant Lucas! Ràbia, ràbia! Colla Joves, això està fet. 4 de nou en folre, carregat a la Colla Joves de Valls. El tenen molt aturat, el podem descarregar. Tot el pis de 15 i, com diem, si el folre és capaç d'aguantar el pis de terços, la Colla Vella té molt guanyat amb aquest 5 de nou en folre. Intent vàlid de Torre de nou en folre amb Manilles, Castell de Gama Extra, un any més, els Minyons, Gama Extra, aquí a Vilafranca. El castell més gran de la temporada. Torre d'avui! Sense folre, descarregada! Felicitats, castellers de Vilafranca!